Benvolgut Ricard Ibarra, director dels Serveis Territorials de Cultura de la Generalitat de Catalunya, senyor Valentino, diputat provincial, Mateu Montserrat, president del Consell Comarcal d'Alt Camp, regidors, regidores, entitats, empreses patrocinadores i col·laboradores i veïns i veïnes d'Alcover, amics i amigues de la Fira de Bandolers. Deixeu que abans de donar la benvinguda al pregoner doni les gràcies a la Generalitat, a la Diputació i al Consell Comarcal pel seu suport en aquesta festa. També vull fer un reconeixement a totes les empreses del territori que hi col·laboren activament. I, evidentment, gràcies també, i molt important, als treballadors de l'Ajuntament d'Alcover, ja que sense el seu compromís i la seva implicació, res d'això seria possible. I a continuació, cedeixo la paraula a la regidora de la Fira de Bandolers, la Marta de Lucas, que ens explicarà els trets més fonamentals de l'edició d'aquest any de la Fira de Bandolers. Moltes gràcies, alcalde. Bé, bon dia a tothom i moltes gràcies per ser aquí avui acompanyant-nos en aquesta estoneta. És un plaer donar-vos la benvinguda un any més a la Fira de Bandolers. I ho faig amb l'alegria i l'il·lusió intactes en aquesta 23a edició. Una edició més que demostra que la Fira no seria possible sense totes les persones que la fan créixer any rere any. Les que s'impliquen de valent, les que la viuen des de dins, les que la preparen amb estima i compromís. Cada edició és diferent, perquè les vivències canvien i els reptes també. I sempre hi ha emocions noves, però el sentiment de pertinença i d'orgull col·lectiu es manté ben viu i no para de créixer. Aquest any, a més, tenim l'honor de comptar com a pregoner amb el Màrius Serra, una figura referent del món de la llengua i de la cultura. I parlant de llengua, permeteu-me fer un petit incís per parlar de la nostra manera de parlar com alcoverencs i alcoverenques. Ho diu molt bé la filòloga Rosa Sant Romà al diari de la Fira d'enguany. Les paraules són un llegat que ens identifica i hem de cuidar-les i fer-les prevaldre. Al Alcover tenim un parlar viu, arrelat i autèntic. Paraules que potser per molts són petites, però que pels nostres són molt grans. Apriar, firar, taronja, pataca, fenya, aqueix, hòmens, acotxàs, esclat, titaranya... Paraules que ens fan sentir d'aquí, que ens connecten amb els nostres avantpassats i que, com la Fira, han passat de generació en generació. Preservar-les és també una forma de resistència, una forma de bandolerisme lingüístic. I estic segura que en Màrius estarà d'acord amb mi. Perquè, com bé sabem, la Fira de Bandolers és molt més que una celebració. És una manera de ser, de recordar, de reivindicar i de compartir. I és sobretot una oportunitat per mirar enrere amb orgull i endavant amb esperança. I parlant d'esperança, vull acabar aquest discurs fent una crida a viure la Fira amb ulls d'infant. Els infants són els primers que s'estimen aquesta celebració sense preguntes ni reserves. Ells ja no coneixen el nostre poble sense la Fira, com tan bonicament en recorda l'Àngels Feliu en el seu article al diari de la Fira. I aquest any, on la mirada d'infant té un pes molt especial a la meva vida, us convido a recuperar aquesta manera neta, emocionada i sincera de viure-la. Perdoneu-vos. Perquè ells són el futur, però també són el present que dona sentit a tot el que fem, a tot el que és la Fira i, en definitiva, Alcover. Moltes gràcies a tots i a totes per ser aquí. Visca Alcover i visca la Fira de Bandolers. Gràcies, Marta. Que sapigueu que la Marta ha sigut mare fa uns quants dies. I els sentiments a flor de pell. Bé, avui és un d'aquells moments que ens recorden perquè aquesta festa és molt més que una tradició. És una celebració de la nostra història, de la nostra identitat i, sobretot, de la nostra cultura. Des de fa 4 anys no hi ha fira sense pregoner i en aquesta 23a edició tenim l'honor de comptar amb un convidat molt especial. Un home de paraula, en tots els sentits del terme. Màrius Serra Roig. Màrius Serra Màrius Serra és un mestre del llenguatge, un artesà de les paraules,
un escriptor i comunicador que ha sabut fer-nos estimar la llengua catalana des del rigor, però també des del joc, l'humor i la creativitat. És un d'aquells referents que demostren que la cultura pot ser una festa i que la intel·ligència pot fer somriure. Al llarg de la seva trajectòria, ha sabut combinar la passió per l'escriptura amb un compromís profund amb la nostra llengua i amb la societat. Des de les seves novel·les fins als seus enigmes lingüístics, des de la ràdio fins a les xarxes, Màrius Serra ha contribuït a fer més viva, més propera i més estimada la nostra llengua. Avui, amb el seu enginy, ens convidarà a despertar l'esperit bandoler que tots portem dins. Un esperit inquiet i curiós, tan propi del caràcter del Cuber i la seva gent. Per tot això, és un veritable honor poder dir que el pregoner de la 23a edició de la Fira de Bandolers del Cuber és el Màrius Serra Roig. Amb gratitud i admiració, li dono la paraula amb la certesa que ens farà viatjar, com sempre, pel territori apassionant de les paraules i de la vida. Moltes gràcies, Màrius, siguis benvingut a la Fira de Bandolers. Moltes gràcies. Bé, molt bon dia. Dir-vos que feu molt de goig vistos des d'aquí i el temps ens acompanya. De manera que procediré a fer el que ha de fer un pregoner, que és pregonar el cuberenques i el cuberencs, que aquests dies viviu una confrontació entre Morells i Voltors. Sempre és delicat, anar a fer el pregó en un poble dividit. Per això porto una samarreta de Morells i un mocador de Voltors. Com us ho prendreu, Morells? Com us ho prendreu, Voltors? Un exemple proper. L'any 2011, aquí a tocar, a Valls, em va tocar fer el relat de la jornada castellera de les festes decennals de la Mare de Déu de la Candela. En aquella diada se'n van sortir molt millor una colla dels xiquets de Valls, no diré quina. Es diu el pecat, però no es diu mai el pecador. I aquell vespre a mi em tocava haver de llegir, des de l'escenari del Teatre Principal de Valls, la crònica precisa del que havia succeït a la plaça aquell dia. I vaig descriure amb tota profusió de detalls, de fet em vaig llegir el Vilaniu del Narcís Oller per estar més preparat, el millor castell d'una de les dues colles, sense dir-ne mai el nom. Tot i que tothom sabia de qui estava parlant, però esclar, no es podia dir. I recordo haver hagut de fer allà des d'aquell escenari la pausa dramàtica més bèstia de la meva vida en la descripció del moment exacte que el van carregar. Perquè us en feu una idea, us en llegiré el paràgraf que vaig llegir ara fa 14 anys en aquell escenari. Vaig dir, quan finalment l'enxaneta fa l'aleta, la plaça sencera esclata en una ovació entusiasta. Aplaudeix el poble, aplaudeix el clergat, aplaudeixen els polítics, aplaudim els convidats, els periodistes, els avis, les mares, la canalla i les autoritats. Fins i tot aplaudeixen els membres de l'altra colla de Valls. Aquí vaig haver de fer una pausa dramàtica i tot el que era la platea es va sentir un rum-rum. No pot ser, què estàs dient? I aleshores jo vaig seguir dient, tot i que aquests aplaudeixen per dintre. Es va sentir un perquè els castellers de l'altra colla aplaudeixen amb força, amb equilibri, amb valor i amb seny, però aplaudeixen per dintre, perquè a Valls ser de la vella o de les joves és una cosa que porten molt dintre. Bé, doncs avui aquí al Cuber, que heu canviat afortunadament la pràctica castellera per la pràctica bandolera, soc conscient que tots els alcoberencs i les alcoberenques aquí presents porteu dintre un Morell o un Voltor. I per tant, aniré molt en compte de què dir sobre Morells i sobre Voltors, però em diré coses, sense ficar-me de peus a la galleda, o a la galleta, que he sentit dir algú que diu per aquí, no? Perquè si et persegueix una colla de castellers a la vida, què vols que et digui? Tampoc no fa patir gaire, perquè els més forts
són els baixos, contraforts, agulles i crosses de la pinya, però aquests estan molt grassos i no corren gaire, de manera que et fots a córrer i no t'enxampen. I a partir de terços i quarts són més primets i no tenen ni mitja hòstia, no? Vull dir que... I la canalla del pom de dalt, doncs, escolta, que no et barallaràs pas amb la canalla, per tant, no hem de patir. Però amb els bandolers... Ai, amb els bandolers. Això ja és tot una altra cosa, Perquè jo ahir al vespre ja corria per aquí i els vaig veure en acció, diguem, amunt, avall, impressionen. Impressionen tant els uns com els altres, tant Morells com els voltors. Perquè al darrere allà el que hi ha són trabucs, arcabussos, pedrenyals, escopetes, espases, dagues, coltells, masses i armes encara més poderoses. Perquè, sense anar més lluny, en un dels corralons em vaig veure acorralat o acorralonat, podria dir, i un que no aixecava ni 2 pams de terra va treure una arma de destrucció massiva i em va cridar: capsigrany, pallús, tros de ruc, tros d'asa, cap de fava, esventat, rata de corral i curt de gambal. I em va dir, és la llista d'insults que tenim. Jo dic, mira, no està mal, no està mal. Per tant, poca broma amb els bandolers, i ja veig que m'hauré d'escarrassar molt per no fotre'm de peus a la galleta. A més, avui hi havia aquesta mena de risc, no? De si plou o no plou, abans han caigut 4 gotes, perquè jo el que us volia dir és que aquí al Alcover sempre plou, però és l'únic lloc del món que hi plouen paraules. Perquè, lògicament, aquí, quan plou, queda tot Alcover moll. I l'Alcover moll, com es coneix popularment, el Diccionari Català-Valencià-Balear pels cognoms dels seus 2 autors, Antoni Maria Alcover i Francesc de Borja Moll, és el diccionari que té més paraules de la llengua catalana del món. 10 volums molt gruixuts de paraules. Per tant, la salvació meva com a pregoner m'havia de venir per la llengua. I deixeu-me dir que a tots plegats ens ha de venir per la llengua aquesta salvació, però ja ho sabeu, si llegiu del dret i del revés el nom de la nostra llengua, en traureu l'entrellat. Diu, català a l'atac, català del dret a l'atac del revés, ja ho sabeu, per aquí ens ha de venir la salvació. Per tant, a l'entrada bandoler, Alcover reprodueix un refrany inequívoc, diu, qui recull el bandoler dins poc temps no té graner. I a les entrades, que eren les que m'interessaven, de Voltors i Morells, deixa ben clar que tots 2 bàndols són d'alta volada, com es veu, que no teniu sostre. Aquí el Alcover no té sostre, és d'alta volada. Els voltors, lògicament, perquè són grans ocells de pressa i ve del llatí vulturius. I voltor ja el feia anar Ramon Llull al segle XIII. El 1271, el llibre de contemplació, ja hi surt. Tot i que convivia amb una altra forma en català, que era vultre, que fa pensar en altres llengües veïnes. En portuguès, butre, en castellà, buitre, en romanès, voltoare, en italià, voltoio, en francès, voltou, i en occità, com naltros, voltor. Però, i els morells? Doncs bé, un morell és un ànec, un ocell de pas amb maresmes i albuferes, i per tant, també vola i també és d'alt vol. Però a l'entrada Morell, en Coromines, que no és pas l'Alcover, però també va fer diccionaris i tenia moltes paraules, El Coromines, l'etimològic, té 9 volums, un menys que Alcover. Alcover sempre per damunt de tots. Però Coromines parla de la importància dels morells a l'Albufera valenciana i reprodueix una curiosa cita de la novel·la Canyes i Barro, del valencià Blasco Ibáñez, conegut per tothom, que vull compartir amb tots vosaltres perquè a mi m'ha ensenyat una paraula que no coneixia, i això em costa ara ja amb l'edat de trobar-me, no? M'ha ensenyat com es diuen els morells en castellà. Perquè, clar, d'un voltor tothom sap que se'n diu un buitre, això sí, però i morell? Algú sap com en diuen morell en castellà? Que aixequi la mà qui ho sàpiga. No cal, no cal. Resulta que la cita d'en Blasco Ibáñez fa així. Diu, después venían los pájaros del lago menos vulgares, el agró, perquè el Blasco Ibáñez, diguem,
escriu en castellà, però ell era valenciano parlant, és a dir, ell parlava català del sud, igual com jo ara, ja fa estona que estic parlant valencià del nord, diguem, I diu agró, llavors ho tradueix al castellà, diu agró, garza imperial. I després, acte seguit, diu el Morell o... I aquí hi ha un misteri. Algú sap com es diu Morell en castellà? De 7 lletres. Ho sap algú? Ah, no, també n'aprendrem una cosa avui, tots plegats. És que això de llegir diccionaris va bé. Doncs diu, en Blasco Ibáñez, i després ho he comprovat, i és així, diu el Morell o pelucón, con cabeza negra de reflejos dorados. Pelucón. A veure, Morells d'Alcover, Déu-n'hi-do els perrucots que jo veia ahir, vaig entreveure sota alguna barretina, barrets i tot plegat. En canvi, els voltors... un voltor més aviat té poc cabell. Per entendre's, Gerard Quintana seria Morell i Jordi Basté seria voltor. Oi que ens hem entès? Tampoc no voldria ara entrar a fer una batussa alopècica, perquè, sí, jo ahir em van posar de Morell i veig que el pelucón no el portava bé, En tot cas, no entrarem en aquesta matèria perquè al final encara em caurà el pèl i no és això el que ha de fer un pregoner. No ens desviem del tema. Ara ve la part important, fins i tot filològicament. D'on ve la paraula bandoler? Doncs no ve pas de bandit, és a dir, del lladre de camí ral, perquè aquest és un mot anterior que ja circulava en català al segle XIII i l'havíem manllevat de l'italià bandito. Per tant, bandits ja en teníem. No ve d'aquí bandoler. El català sempre ha nostrat mots d'altres llengües. De fet, som una llengua i un país d'acollida, de vegades amb la cosa de la llengua, massa acollidors i tot. És a dir, per cert, mantinguem el català sempre i en tot moment i davant de qualsevol fesomia, que fer-ho a l'inrevés no és pas signe de bona educació, sinó de mala educació i d'exclusió de la gent. Mantinguem el català, però acollim naturalment, com sempre hem fet. Per exemple, en les paraules del llatí servus vam passar al català cèrvol. Aquesta terminació en OL és molt productiva en català i molt nostrada. De l'italià nicchio vam passar al català nínxol i del germànic ban, exactament el mateix origen dels bans municipals, vam passar a bàndol. Bàndol, com sabeu, és el que defineix dos bàndols, com els Morells i els voltors. Però atenció, alcoverenques i alcoverencs, perquè estic en condicions d'informar-vos, a través del mestre Coromines, que el mot bandoler, entès com a partidari, facciós, bandejat, revoltat, que assalta els enemics i sovint els vianants per procurar-se recursos, és un mot de creació catalana pròpia. Bandoler és més genuí que el pa amb tomàquet, perquè els tomàquets van venir d'Amèrica i de bandolers ja en teníem abans, Vol dir que primer va ser el bandoler. Com bé sabeu, sobretot aquí a Alcover, que ho pregoneu i ho expliqueu i ho heu estudiat, Catalunya, dels segles XV al XVIII, és tota una gran potència mundial en qüestió de bandolers. Nyerros i Cadells, el Remença, el Joan Sensfer, el gran Roca Guinarda, que és veí meu, jo soc d'Horta, Barcelona, i al costat tenim el Guinardó i el Roca Guinarda, i és del mateix segle que els vostres voltors i Morells, amb tota la llegenda i tota aquesta força que heu arribat a generar. De fet, ens podríem agermanar i tot amb el Guinardó. Per això, ens podem enorgullir que el mot bandoler sigui una creació nascuda en el si de la llengua catalana com a derivat de bàndol. I apareix per primera vegada 1455 i després, segons Coromines, es propaga a les llengües veïnes. Per tant, alcoverencs, què hem d'exportar? Exportem bandolers, home, una mica d'autoestima als joves. Ja sé que aquests dels figaflaues canten el calçot i això, però també diuen lo rompe, ho trenca, com si el català només fos llengua importadora. Què carai t'han d'importar? Ja està bé importar, però a veure si comencem a exportar una mica també. Ja sabem que el balanç d'importacions i exportacions en català ens és francament desfavorable. Per això paguem un fotimer d'aranzels lingüístics, però ho podem revertir i ho hem de revertir. En comptes de farcir la llengua de castellanismes,
exportem catalanades al món, home, exportem catalanades al castellà i arreu. Fins ara, els casos més clàssics d'exportació al castellà eren només 3. Un era peseta, un altre era Quijote i un altre era chuleta. Peseta, una peça petita, els joves d'avui en dia no saben ni què punyeta era, una pesseta, mare de Déu, on anem a parar? El Quijote, que ve de Cuixot, i d'aquí de Cuixot a Quijote, tampoc, perquè es veu que els joves d'avui en dia escolten un tal Quevedo, però de Quijote no saben ni qui era. I el Chuleta, que ve de Xulla, Chuleta, també tot ve d'allà mateix, tot ve de la Cuixa, diguem, això tampoc no ho saben. Tot i que segurament encara ho deuen practicar, això, per copiar els exàmens, Doncs bandoler, en les nostres boques catalanes des de 1455, no l'exportem al castellà fins 100 anys després. És a dir, els castellans triguen 100 anys, fins a 1542, a trobar bandolero. Després n'aprenen moltíssim, de bandoleros no cal dir-ho. Però no només això, també el francès bandolier, el bearnès bandoler, etc. Bandoler s'exporta. I no contents amb aquest invent, també vam internacionalitzar una segona paraula. La defineixo. Una corretja que passant pel pit baixa des del muscle esquerre a la dreta de la cintura o de l'anca i que serveix per adurir una arma de foc o una bossa amb caça quan hom va de camí. És a dir, la bandolera. La bandolera neix l'any 1500 i té lògica que en les marxes muntanyenques dels bandolers haguessin de portar coses a banda de portar bandoleres per altres motius sentimentals, podríem dir. Per tant, la bandolera neix l'any 1500 i l'exportem 129 anys més tard al castellà. El bandolera, bandoliero en occità, en bandoliet en francès, l'italià bandoliera, etc. Som uns exportadors de bandolers. Coromines, que era un veritable bandoler dels mots, fins i tot en recull més. Bandolina, a plec de mala gent de vida deshonesta, donar-se la bandolina a la mala vida, les bandositats, no bandositats, bandositats, o a Mallorca, la gent de sa part forana, no els pijos de Palma, sinó els de sa part forana de poble, la gent rodamont en diuen banduangos, que vol dir que viuen al marge. En definitiva, l'enhorabona al Cuberenques i al Cuberencs per organitzar una fira de bandolers que, sens dubte, ens ajudarà a exportar bandolers i bandoleres per l'autoestima lingüística del poble català. Acabaré aquest pregó en un alcover no moll, afortunadament, però alcover mig moll, podríem dir, reivindicant la llana d'Alcover, terra de paraires, amb una frase feta i amb un sonet, que m'hauran de perdonar la gent amb sensibilitat poètica que hi hagi avui a la sala. La frase feta és tenir llana al clatell, que vol dir ser massa crèdul, massa fàcil d'enganyar. No n'hem de tenir de llana al clatell, els catalans. En temps de falòrnies, d'allò que en diuen fake news, la frase que cal reivindicar és treure algú la llana del clatell, que vol dir, literalment, llevar-li la ignorància. Aquesta frase feta sí que ens convé. Ens convé molt treure la llana dels clatells. Tingueu clar, una proposta com aquesta de la Fira dels Bandolers serveix per treure'ns la llana dels clatells. I per tant, acabaré llegint el sonet llanut, tot i que jo, com us he advertit, i com aquell personatge de Molière, més aviat parlo en prosa a la vida. Intentem. Llevem-nos tots la llana dels clatells i conservem els mots a la vidriola, perquè si un poble calla, tot s'escola, entrepussa i s'enfonsen els vaixells. Encara bo de voltors i morells, que serven la memòria del Cuber, dansant pels corralons gent de carrer que malfia de pompes i oripells. Desquitllèvit el vir un bandoler que patulla a tornar-nos l'esperança de no arribar a ser mai un poble esvanit. Desquitllèvit el vir un fotimer d'homes i dones carregats d'esperança, amb ganes de xalar, plens de delit. Visca el Cuber i visca la Fira dels Bandolers!
gràcies per fer-nos aquest pregó que a més ha agradat a tot el poble. I res més, desitjar una bona Fira de Bandolers a tothom i a disfrutar d'aquest cap de setmana. Moltes gràcies. Abans d'acabar també podríem fer l'entrega d'un petit detall al Màrius perquè el pugui prendre cap a Barcelona. Si et deixen entrar, però... Com ha de ser. El tindrem al menjador de casa. Per si de cas ve algú. Molt bé, moltes gràcies. Un honor. Endavant, visca la festa!